Yokoso! Nosaltres som Aventura... Espera. Estem passant pel mig un moment. Vale. 1, 2... Sisplau, que ens està mirant tothom. 1, 2, 3... Yokoso! Nosaltres som Aventura per Japó. Estem aquí un dia més a la meravellosa ciutat d'Osaka, on avui farem un somni. Jo diria que més que un somni és el somni realitat. Perquè aquest viatge, o sigui, el fem per molts motius, evidentment, però n'hi ha un que és el que anem a realitzar avui, que crec que està per sobre de la resta. Sí, estem tan motivats, mare de Déu senyor. On anem? Anem a Universal Studios Japan! Cues quilomètriques per entrar a tot arreu. No té sentit. Marxem d'aquí, ja està. Però és que dins d'Universal Studios Japan tenim Super Nintendo World i això ja sabeu, qui ens conegui una mica i qui no s'ho pot imaginar, que som molt fans de Nintendo. Ens acompanyeu en aquesta aventura? Sensacions, sisplau. Com estàs? Molt nerviosa i molt feliç d'estar en unes escales mecàniques un dilluns on tothom se'n va a treballar i jo me'n vaig al parc de Nintendo. Estic molt emocionada. Jo ara mateix estic flipat. Vull dir, encara no hem vist res. És que el fotut és que encara no hem vist res. No te'n vagis de plano, sisplau. Perdó. És molt fort, o sigui... Mare meva! Ja. Ara tot just estem començant a veure una mica les atraccions, el parc, les botigues i ja és que estem sense paraules. Estem com dos nens petits. Sí. Ja estem dins, hem hagut de fer una mica de cua, però... La música! Mireu això! No m'agraden especialment els Minions, però avui sí. No m'agraden gens i avui m'agraden. La Mary s'ha comprat una diadema brillant de la Hello Kitty. Com no havia de portar diadema? No m'agrado de tan a prop, i ho saps. Contra tot pronòstic, mentre estem esperant per entrar a Super Nintendo World i estem donant una volta, mireu on hem acabat. No sé. El Museu dels Llacets de la Hello Kitty. Espectacular. Sí, espectacular. És una cosa molt curiosa de veure. N'hi ha portat ell, eh? Sí, ha dit, entrem aquí. Sí, després me n'he arrepentit una mica perquè pensava que seria entrar, veure-ho i marxar. Portem 3 quarts d'hora esperant. Més o menys, i res. Però he de dir, he de reconèixer que és molt bonic, que és molt espectacular i que mira, que ja que estem aquí, doncs anem a veure-ho tot, no? Exacte. Què estàs
fent? では1.3700円です。はい、カードでいいですか？はい、カードでかしこまりました。こちらの方に上からタッチでお願いします。センキューありがとうございます。どうぞ次のお会計お待ちのお客様。すごく日本語がお上手ですね。ありがとうございます。でも、私の日本語まだまだです。全然。ありがとう。じゃあマリオさんお待たせです。すごいですね。ありがとうございました。はい。 Prova-te-la. Bye bye. Està fent una vergonya això ara mateix, que no ho sabeu prou, eh? Bé, acabem de desbloquejar un objectiu de viatge, que és que algú ens digui Nihongo shousu desu ne, que per qui no ho sàpiga és que parles bé el japonès o que ets hàbil amb el japonès. Exacte. Que no ho som, però acostumen a dir-ho quan ja saps dir algunes parauletes i tal, doncs mentre em comprava la gorra, no sé si ho heu pogut escoltar, però m'ho han dit. I la veritat és que és molt guai. Ho ha fet perfecte. No és veritat. Perfecte. No, però algú m'ha entès, així que ja em dono per satisfet. Bon dia i bona hora. Una recomanació que us fem, si veniu, és agafar el tiquet express, perquè això és per morir-se. Sí, ja pot ser novembre, ja pot ser gener, agost, dimecres, diumenge, dilluns, és igual. Perdoneu que la cua es movia. Nosaltres vam dir, no home, no cal, perquè hi anem un dilluns a ple novembre. Qui vindrà, no? Universal Studios Japan. Qui vindrà un dilluns, saps? Sí. Doncs cues quilomètriques per entrar a tot arreu, per menjar, per qualsevol cosa. Així que, sisplau, si veniu, feu-nos cas. Val la pena. Costa el doble, però val la pena, perquè el vostre temps... Compres el temps, bàsicament. Exacte, compres temps. És que no es podria explicar millor. Així que res, ja ho sabeu. Ara seguirem fent cua, eh? Acabem de sortir de l'atracció de Jujutsu Kaisen i ha estat espectacular. Increïble, és una experiència 4K limitada amb el temps, o sigui, cada X mesos fan un anime o una franquícia diferent. En aquest cas era Jujutsu Kaisen i ha sigut espectacular. I ara, sí que sí, ens n'anem corrents perquè tenim això d'aquí, aviam si s'enfoca. I ja és l'hora, així que per fi ens anem a complir aquest somni. Som-hi! Què tal? Com esteu vosaltres? Perquè nosaltres, ostres tu, no guanyem per disgustos, eh? Què ha passat? Jo, mira, ara mateix estic gaudint aquestes patates com si fossin manjar. Unes patates que portem una hora i mitja. Són 3:45. Estem dinant. És molt fort, hora i mitja de rellotge per poder dinar unes patates i 2 trossos de pizza. Pizza al Japó, però és que és igual. Bé, us venim a explicar la nostra experiència, perquè no us passi a vosaltres mai més, en la qual transmetrem, compartirem amb vosaltres com no hem pogut entrar a Super Nintendo World. No hem pogut, val? Avui, ben d'hora al matí, hem anat a la zona de Nintendo, ens han dit que no podíem passar, que necessitàvem un tiquet, aparentment, per tenir hora d'entrada. Un moment, ja tot comença malament. Sí, però és igual. Hora d'entrada? Vale. Doncs hem anat a que ens el donessin, no? Hem hagut de passar un codi, passar l'entrada ens ha donat un codi i ens ha sortit que a la 1:20 és el que us hem ensenyat just fa una estona. Un codi, una cosa que posava que a partir de la 1:20 entrava. Ok, el que aquell codi posava realment és que el fet de tenir el codi no et garantia poder entrar. Aquest senyor que canta... Tota la mascareta. En fi, una vegada fet això, hem arribat allà i ens diu una senyora molt amable, mòbil, QR, no sé què, tal. Total, que hem passat el codi i ens comença a fer així, dame, i jo, què? Per què? Sí, en fi.
Per què? Doncs perquè si els 3 últims números d'aquesta butlleta no coincidien amb els números que et sortien a l'escanejar el QR, no entraves. Ja està. Així que ens hem quedat fora. Què passa? No sabem si haguéssim comprat l'Express si la cosa hagués canviat, però hem intentat comprar-lo i no hi havia la possibilitat. O sigui que ni pagant. No hi ha hagut manera. Culpa nostra per no haver comprat en el seu moment l'Express? Potser. Però què voleu que us digui? Mai ens havia passat que comprant l'entrada d'un lloc no poguéssim entrar a un altre lloc en el que no has de pagar res addicional. Saps? Vull dir, no sé. No té sentit. No, la veritat és que no ens ho esperàvem. Ja us dic, per culpa nostra també per dir un dilluns de novembre, aquí vindrà Universal Studios Japan un dilluns de novembre. Doncs mig Japó, perquè hi ha moltíssima gent, moltíssima. Mira, que no se'ns acudeixi mai queixar-nos quan a Port Aventura diuen és que he fet 1 hora de cua al Furious Bag. Què era allò? Ho faria 30 vegades, allò. Mare de Déu, o sigui, aquí és que en la vida havia vist alguna cosa així. En fi, el que farem ara és, per treure'ns una mica aquest mal gust de boca, acabarem de dinar i ens anirem a la part de Harry Potter, que sembla que ja ningú et priva el pas. Llavors, doncs, mirarem una mica aquella zona, aviam què tal, ho compartirem amb vosaltres i després acabarem el vídeo. Vols ensenyar això? Sí, acabarem d'una manera molt dolceta. Mireu quina cosa tan bonica, alguna cosa de ser bonica, no? Sí. Doncs això seran les postres. Res, tornarem la connexió després, al final del vídeo, aviam si ha acabat amb millor humor i sense el mal de queixal d'aquesta persona que canta. Bé, estem dins de Hogwarts, però pel que sembla no ens podem emportar els nostres objectes personals, així que els deixarem a la taquilla. Exacte. Ja per acabar de rematar. Almenys així gaudirem i ja està, i després us expliquem què tal. Que es veu és només per comprar un snack. O sigui, hola? En Sabri fent una foto. Està una mica enfadat perquè no hem pogut entrar al parc de Nintendo. Ni una foto puc fer bé perquè ara no hi ha ni il·luminacions, és igual, marxem d'aquí, ja està, mira, tot el que ens emportem d'aquí. Haver vist en Satoru i els personatges de Jujutsu Kaisen i no sé, i més coses. I les musiquetes aquestes de Nadal, molt maques al principi, però quan portes tot el dia... En fi, a veure, no tot ha sigut negatiu, val? Exacte. El castell de Hogwarts, l'atracció, la part de Harry Potter, molt guai. Hi ha hagut altres coses que ja haureu vist durant el vídeo, que també molt xules, però, clar, la que ens feia més il·lusió, doncs caput i el sot, res. Així que, bé, haurem de tornar a venir, no? O què? S'haurà de tornar a venir una altra vegada. Això sí, repetim, amb l'Express. Pagueu l'Express, primer avís. En fi, doncs això. Tancarem per avui. Ens
sap molt de greu no haver-vos pogut oferir contingut de Super Nintendo World en directe, però això, com ens han dit per Twitter, això ens dona una excusa per tornar aquí, fent les coses bé, havent après la lliçó, i res, dir-vos que moltíssimes gràcies per haver vist el vídeo fins al final, i recordeu... Ens podeu seguir a les xarxes socials: Facebook, Twitter, Instagram, Twitch i TikTok. Ah, i per cert, perdoneu també si no se sent massa bé el so, perquè no paren d'haver-hi músiques, però tot bé, moltíssimes gràcies. I ens veiem al pròxim vídeo de Aventura per Japó! Adéu, adéu!